Els veïns de Mallorís, a Llucmajor, duen dies suportant aquesta imatge, una gran muntanya de brutó que estan cansats de denunciar. Jo estaria empallit de viure aquí i he vist per mala sort, però això me posa malalt cada dia que pas per aquí. El consistori reconeix un problema en l'empresa concessionària del servei de reciclatge. L'empresa que se'n cuidava, un moment donat va quedar sense xòfer i m'ho va deixar 5 o 6 dies sense donar aquest servei. I gràcies a Maia, que m'haurà llogat un camió i amb aquest que ha arribat avui, ahir va arribar a la península i estarà fent per dissabte i diumenge, tenim net ja fins a lo que és Mallorís, m'ho falta de Mallorís cap a Serenal, que va de netejar, i després ja agafar la roda cada dia. El temps de resposta davant d'una incidència és precisament l'aspecte pitjor valorat pels ciutadans de Balears, que suspenen els serveis públics en relació també a la neteja de carrers. Hay muchas hierbas, hay mucha porquería, hay mucha caca de perro. Estamos como abandonados. Tot això és el que recull el segon baròmetre sobre satisfacció de serveis urbans de l'Observatori OSUR i que situa Balears com la pitjor comunitat valorada quant a neteja i manteniment de les vies públiques. Per contra, la recollida selectiva i la dotació de nous camions del servei de neteja són els aspectes millor valorats.